Escolteu, bon dia. Moltes gràcies primer per venir i poder compartir aquesta estona amb vosaltres. Si us sembla, això no és cap classe, jo diria que seria un cas pràctic de la vida, i un cas pràctic de la vida no és mai una classe, és simplement una experiència que ens comuniquem i sobre la qual es pot opinar. Per tant, jo us proposo que em feu una senyal, perquè si no em desviaré, i a dos quarts tallo i que tinguem ocasió de canviar punts de vista, criteris, atès que no és cap classe, que no hi ha cap problema. Són coses opinables totes. Si us sembla, comencem molt ràpidament fent una presentació del clúster, però abans us voldria començar per una anècdota. Fa poc vaig estar en un sopar, hi havia molta gent, i em va tocar en una taula i al meu costat la circumstància va fer que hi hagués el vicepresident mundial d'una empresa que està a Catalunya d'automoció, molt important. Em va explicar una anècdota que us la trasllado. Em diu, era abans d'unes eleccions, no recordo quines, vaig rebre, em diu ell, una trucada d'una personalitat política molt rellevant que em va demanar de visitar la fàbrica. I jo, naturalment, el dia que vostè vulgui, doncs vingui, li ensenyarem la fàbrica. I sí, sí, van quedar, van anar a visitar la fàbrica i es anaven passejant pels passadissos, per les naus, una fàbrica molt gran, una multinacional, i el senyor polític, en aquest cas, es anava inquietant fins al punt que li va dir a l'anfitrió, el vicepresident aquest de l'empresa mundial, diu, però escolti, i els treballadors on són? Perquè ell havia vingut a tocar mans, a saludar gent. I els treballadors on són? Fins aquí l'anècdota. El president li va contestar, bueno, és que els treballadors ara estan en el departament d'I+D. S'ha acabat la cadena de xapistes, i la cadena de torners, i la cadena de no sé què, s'ha acabat. La part més important de persones està en el departament d'innovació. I la fàbrica aquesta de cotxes no era, no és, una fàbrica com era fa 40 anys o 30 anys, que era la fàbrica que es feia tot, es feia el cotxe, el motor, les portes, el volant, els accessoris, els vidres, tot. La fàbrica de cotxes ara no és això, és una fàbrica d'ensamblatge. I els miralls es fan en un país, i els volants es fan en un altre, i el motor en un tercer, i la carrosseria en un altre, i la fàbrica, pròpiament dita, que abans feia el cotxe, ara no fa el cotxe, el munta. És una fàbrica d'ensamblatge, de muntatge. Per què us explico això? Perquè en el sector audiovisual passa exactament el mateix. Fins fa ben poc, les empreses que es dedicaven en aquest sector eren empreses que eren la fàbrica de cotxes, que estaven aquí, tenien una sala o tenien una casa, el que fos, i ho feien tot. Encara n'hi ha que treballen així. Però cada vegada més, les empreses audiovisuals estan també instal·lades en una xarxa en la qual una part del seu producte final es fa a Singapur, una altra part a Califòrnia, una altra part eventualment al Japó o a la Índia o a Barcelona. I en un lloc determinat es fa la postproducció o el muntatge. Però la idea d'estar tots en una casa i que allà fem la nostra feina és una idea que encara existeix a la pràctica, però que tendeix a morir-se. Per què començo per aquí? Començo per aquí per una doble raó. Primer, perquè en el món que ens toca viure a nosaltres, ens toca el que ens ha tocat, no l'hem pogut triar, és aquest, la vida nostra ja no és una vida local, sinó que és una vida en xarxa. La digitalització ens ho permet
y a la vegada ho fa inevitable, las dos cosas. Ens ho permet y ho fa inevitable. Això per una banda. Però per altra banda, abans hi havia el paleta, el fuster, el metge, l'enginyer, hi havia professions d'ordre divers que començaven i acabaven en elles mateixes. Avui dia, per la mateixa raó que l'altra, d'això de la xarxa, no hi ha cap professió, pràcticament cap, que comenci i acabi en ella mateixa. Si parlem dels metges, dius que el senyor sap molt d'anatomia, sap molt de... ha estudiat molt de metge. Sí, sí, haurà estudiat molt de metge. Si no sap una mica de tecnologia, aquells coneixements probablement li costarà d'aplicar-los. És a dir, no hi ha cap professió que comenci i acabi en si mateixa. Els treballadors, els estudiants del sector audiovisual ja no en poden tenir prou en saber com es fa un contingut, en ser creatius, en tenir idees brillants. No. Si no saben una mica de tecnologia, si no saben una mica de management d'empresa, si no saben altres coses, difícilment podran estar en el mercat. Difícilment trobaran feina. Per tant, tenim dos elements. Un, treball en xarxa territorial, gairebé millor, no? Treball en xarxa territorial i dos, un principi de que s'ha acabat l'especialització, no en el sentit de saber molt d'una cosa, en aquest sentit no s'ha acabat, sinó que jo crec que s'accentua cada vegada més, però s'ha acabat la concepció de l'especialització aïllada del reste. Jo, sense els altres, no puc fer res, perquè les interdisciplines fan que incideixin en la meva feina. I si jo no entenc això, seré el més brillant del curs, el més brillant de la classe, unes notes excel·lents, i després probablement estaré a l'atur. Hi va haver una enquesta que es va fer fa un any, que comentàvem ara fa poc amb els empresaris que estaven aquí, que la va fer la Universitat Pompeu Fabra per encàrrec de totes les universitats i de la Secretaria d'Universitats, que era un estudi d'avaluació dels nivells de satisfacció que tenien els estudiants de postgraduats, perdó, els postgraduats del sector audiovisual, 5 anys després, que els hi preguntaven, vosaltres esteu contents d'haver-ho fet? Aquesta carrera, que és la nota de tall més alta en aquell moment, més alta, el 55% va dir que se n'arrepentia d'haver-ho fet, que no repetiria, que s'arrepentia d'haver perdut el temps, els diners i els esforços, i que estava a l'atur. Què falla? No existeix el sector audiovisual? No interessa? Va de cap per avall? No hi ha llocs de treball? Passa això? O passen altres coses? Vosaltres tindreu la paraula i després ho comentarem. Però el sector audiovisual, estadísticament, no és una opinió, no va de cap per avall. Cada vegada creix més. Cada vegada hi ha més consum. Més pantalles, més plataformes, més formats diversos, més especialitats noves i més gent que s'hi dedica com a consumidor, s'hi dedica en el temps. Si això és així, com és possible que la gent no trobi feina d'això que es consumeix cada vegada més? Què està fallant? Doncs està fallant probablement moltes coses i vosaltres, jo us en diré alguna, i en diríeu 50 més, segur. El temps no permet allargar-se gaire. Però està fallant que no tenim prou present probablement que una empresa ja no és autosuficient i treballa en xarxa. I que un treball especialitzat és fonamental, un ha de saber molt del seu ofici, però ja no s'acaba la vida en allò, sinó que té fronteres difoses amb el veí, professionalment parlant. I el no tenir en compte això, no s'ha tingut en compte una reflexió senzilla, que us la podeu fer tots, jo també. I, escolta, estem estudiant, no sé a quin curs de carrera, això és així o no, suposant que sigui així, que això creix, que la indústria creix, que els consumidors augmenten, ostres,
com m'hi guanyaré la vida jo aquí? Aquesta és la pregunta. Quin serà el meu segment de negoci? Com ho faré per trobar feina? Perquè si no contesto aquestes coses, realment és materialment absurd seguir perdent el temps estudiant per després passar gana. O treballar d'allò que no has estudiat. Val més començar abans a treballar d'allò altre i t'estalvies tots aquests anys. Per tant, tenim un problema. Per què us explico tot això? La història del cotxe i aquesta introducció llargueta que la volia més curta. Perquè el clúster, el clúster, ens van dir que en diguem clúster, però el clúster, és, vol ser la resposta a això. El clúster és, ho dèiem als empresaris, una organització sense afany de lucre, naturalment, que és un lobby, no ens espanti la paraula, perquè les empreses es guanyin bé la vida, tinguin més feina i puguin contractar joves universitaris preparats. I per què dic joves universitaris preparats? Dic això perquè és l'únic sector econòmic que contracta de forma massiva joves d'alta qualificació professional. I en canvi, a l'enquesta surt el 55% que diuen no trobem feina. No veieu que aquí hi ha alguna cosa que no encaixa? Algun problema? Doncs aquest és el problema que intenta no resoldre, perquè no són tan pretensiosos, però intenta tractar de portar un gra de sorra per resoldre el clúster audiovisual de Catalunya. Agrupació de persones i d'empreses que competim. Cada empresa competeix amb una altra, cada estudiant pot competir amb una altra perquè voldrà el mateix lloc de treball, però que competim cooperativament, perquè estem en xarxa i perquè les fronteres professionals són difoses. Què vol dir això a la pràctica? Posaré alguns exemples per acabar ràpid, per donar temps a què puguem parlar, que és el més important. Que ho repetíem ara amb els empresaris. Tenim quatre grans objectius, nosaltres, en el clúster. Genèrics. Un, el nostre sector s'ha d'internacionalitzar, primer factor. Fins ara, el sector audiovisual ha sigut un sector molt dependent d'un únic o d'uns pocs clients subministradors locals. I s'ha produït continguts inexportables, molt bons, però inexportables, perquè fora no els han entès. Per tant, alerta, hem de seguir fent això, naturalment que ho hem de fer, però també hem de sortir a fora, com fan totes les altres indústries de qualsevol sector del món. No ens podem quedar asseguts a la cadira, perquè si ens hi quedem, sabem que ens hi quedem, però ens hi quedarem aturats. I hem d'assegurar que gent de fora ve aquí a treballar aquí, ja passa, i hauria de passar més, i que ens barregem els uns amb els altres per trobar feines conjuntes. I tot això com es fa? Això és molt difícil, no? Però aquesta és una mica la feina del clúster, que intenta resoldre aquesta primera part d'internacionalització, i que ara m'excusareu de no allargar-m'hi, perquè si no aquest rotllo que allò que em dic que seria curt serà molt llarg. Internacionalització. Dos. Nosaltres creiem que per tirar productes endavant s'ha de tenir finançament. No ho creiem, és una evidència, ho sabeu vosaltres. N'hi ha de finançament? Hi ha finançament públic? N'hi havia. Però hi ha una crisi econòmica molt important i hi ha malalts, hi ha escoles, s'han de fer carreteres, hi ha assistència social, no hi ha calés. I no hi ha aigua a l'aixeta. Si no hi ha aigua a l'aixeta, no pots veure, no tens matèria d'energia per fer la teva producció. Per tant, un altre objectiu nostre és dotar-nos d'instruments financers que ens permetin no subvencions en el sector, que és una cultura que no ens interessa defensar perquè és gens empresarial i sempre és dependent i subordinada, sinó línies de finançament que et permetin guanyar-te la vida i tornar aquells diners, perquè vol dir que et guanyes la vida. I, per exemple, si hem de sortir fora, a l'estranger necessitarem assessorament en dret internacional audiovisual. Sabeu d'algun despatx que em faci? Jo sí.
però us puc dir també el que cobren. Com que és un principi d'especialitat molt concret, caríssim. Bueno, doncs, el pastor ha de donar aquest servei. Tenim segona bossa d'activitat. Tercera bossa d'activitat. La innovació. Hem de ser els millors o hem d'estar entre els millors. No des d'un punt de vista teòric, a la pràctica, amb infraestructures audiovisuals i amb tecnologies audiovisuals. Hem de ser els millors, hem d'innovar. Per això nosaltres hem signat, i n'estem molt contents, ja fa un parell de mesos, o tres, no recordo, amb Tecnocampus, però també amb altres universitats, acords de col·laboració per fer innovació. I posar aquesta innovació, que és impossible que un a un la fem, perquè seria caríssima i repetitiva, fer-la entre tots per compartir-la entre tots. Innovació. No m'hi extenc. I finalment, encara una altra cosa, que és també un motiu pel qual s'ha creat el clúster. Un, dèiem que era fer de lobby per les empreses, però n'hi ha un altre, molt important. Catalunya és un país en el qual estem, en el qual vivim i en el qual ens hem de guanyar la vida. Molt bé. I de què viu Catalunya? Del turisme? Sí. Viu dels serveis? Sí, suposo que sí. Viu de la indústria de la salut, diguem, dels hospitals, de la investigació, dels centres de recerca, entesos d'aquesta manera, farmacèutics, etc. Probablement. Viu de la indústria de l'armament? No, no en tenim. Viu de la indústria del petroli? No n'hi ha gaire. Viu de què pot viure Catalunya? Quin tipus d'indústria? Pot viure Catalunya de la indústria audiovisual? Hi ha talent a Catalunya per viure de la indústria audiovisual? N'hi ha hagut, i molta, i n'hi ha molta. Què ens falta per transformar aquesta possibilitat en una realitat? Ens falta fer una sèrie de coses que les estem dient. Quines són? Són aquestes. Però en realitat el que estem dient és que les empreses guanyin la vida, però fent una afirmació contundent, de principi. Catalunya es pot guanyar la vida amb un sector industrial nou, que és el sector industrial audiovisual, que alguns diuen cultura, molt bé, que produeix cultura, però és un sector industrial. Podem viure d'això? Podem viure d'això, però hem de fer coses per viure'n. I la primera cosa que hem de fer és fer una radiografia dels símptomes que tenim. Tenim tos, em fa mal aquí, no sé què, per veure quina malaltia tenim. Hem de fer una radiografia, una analítica. Què ens està passant? Per què això, que és tan atractiu, que la gent es deleix per venir a Catalunya per com som, per l'art, per la convivència, per el bé que s'hi està, pel clima, pel menjar, per tantes coses, pel sol. Què ha de passar perquè la gent, a més de venir pel sol i per tot això i per lo simpàtics que som, vingui per treballar i perquè nosaltres ens guanyem la vida? Han de passar coses. Han de passar coses. Hem de descobrir que ja és hora, ho dèiem abans, que a les facultats de comunicació audiovisual no pugui ser possible que una persona surti amb un graduat d'aquella especialitat sense coneixements de management d'empresa, perquè haurà de gestionar la seva empresa. No pot ser que aquella persona d'audiovisual surti de la carrera sense saber quatre nocions de tecnologia, perquè ja m'explicareu com caram es pot fer un videojoc si no en tens de tecnologia. Es pot fer un videojoc sense tecnologia? Vosaltres sereu consumidors de tecnologia, de videojocs, perdó. Creieu que és possible? I si els voleu produir, i ja no els consumidors, si els voleu produir, no necessitareu saber com aplicar aquell contingut a una tecnologia determinada o per què caram serveix aquella tecnologia i per què la puc aprofitar per posar-hi un contingut? És o no és indispensable? Sembla que sí, el sentit comú ho indica, sembla. Però no només per això. Abans, les grans produccions cinematogràfiques, us en diré una de ben moderna perquè l'entenguem tots, Los 10 mandamientos, podia existir perquè la veien milions i milions i milions de persones. Val, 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 molt bé. Ara, que hi ha una proliferació de mitjans per veure continguts, resulta que cada vegada és més difícil que una indústria d'aquestes i un producte d'aquest sigui viable. Per tant, la tendència quina és? Que els productes siguin transmídia i crossmídia, és a dir, que puguin veure's per diverses pantalles, però que a la vegada un producte, una pel·lícula,
pugui tenir un spin-off, pugui tenir un fill, una branca que se'n derivi, que sigui un videojoc, que sigui un documental, o un material escolar, o un llibre electrònic, per entendre'ns. Fixeu-vos l'economia de recursos. Si una persona surt de la facultat i no té ni idea de tot això, esclar, és un candidat a l'atur. Per tant, hi ha d'haver el principi d'especialitat, naturalment. L'especialista en això n'ha de saber molt. El que n'ha de saber és, sí senyor, això, sol, sense tenir, com si no existís, com un autista, com si no hi hagués res al seu costat en el món, impossible. I aquí està una mica la clau de volta del tema. Nosaltres estem convençuts que si entenem el sector audiovisual, no com les pel·lícules de la tele i del cinema, que continuen sent sector audiovisual molt important i tant de bo durin molts anys i segur que duraran molts anys, perquè va creixent. Però si l'entenem com la suma dels continguts creatius, la suma de la tecnologia necessària per produir aquests continguts creatius, la suma de diversos factors, arribarem a la conclusió que aquest sector audiovisual nostre és molt gran. I si és un sector molt gran, és un sector que l'hem de fer visible i que l'hem de vertebrar. Ah, què vull dir vertebrar? El sector de l'automoció està vertebrat? Sí, té una patronal, té un clúster, té no sé què, té una representació, té una força, i quan hi ha un senyor que pita i diu aquest cotxe ara es fabricarà a Praga. Tothom es belluga, tothom faci... es belluga. Perquè el sector existeix, està vertebrat, és visible. Quan a la indústria audiovisual l'any passat tanquen 100 empreses a Barcelona, ningú no plora i ningú no va a l'enterrament. Per què no, la gent no plora i no va a l'enterrament? Perquè el sector no és visible. Ha de ser visible, ha de tenir força. I si nosaltres entenem un sector, com l'estem dibuixant, d'unes fronteres difuses, per exemple, els amics d'e-commerce, cluster d'e-commerce, i nosaltres som cosins germans que podrien, empreses nostres, estar a casa d'ells i empreses d'ells que estar a casa nostra. I, de fet, tant és així que estem parlant ja de fer un pas endavant i fer un clúster de clústers entre tots dos. No? Molt bé. Si això ho fem, us diré una cosa que us sorprendrà. La visibilitat d'aquest nou sector, que no és nou perquè produïm coses noves, sinó que serà per ajuntar factors que abans eren independents i que ara es toquen, farà que en la repercussió en el PIB, Producte Interior Brut de Catalunya i de l'Estat, siguem més importants que els sectors econòmics actuals més importants de Catalunya. Amb la qual cosa, si ens morim algun dia, algú anirà a l'enterro i algú plorarà. Val? Està a les nostres mans fer-ho, o no fer-ho, o quedar com ara, i anar lamentant que la vida és injusta. La vida és injusta a vegades, però a vegades nosaltres tampoc fem el que hem de fer perquè sigui més justa. Per tant, aquests són objectius, un de característiques empresarials, l'altre de característica nacional, de dotar el país d'una economia que la gent en pugui viure i que els joves universitaris puguin tenir garantida la seva feina, un lloc de treball digne, qualificat, en un determinat sector, això és fonamental. Però s'han de fer coses perquè això sigui possible. Bé, no em vull allargar, eh? Per tant, innovació, és evident. I per fer visible tot això, el clúster que fa? Doncs, home, ajuntar empreses. Però empreses que nosaltres que van d'un ventall a l'altre, eh? Des de les empreses més tecnològiques com Avertis a una empresa editorial com RBA. Passant per totes les productores, les sales d'exhibició, els distribuïdors, etc, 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 els videojocs, animació, tot. Tot. Bé, aquesta és la realitat. Podem fer-ho o no podem fer-ho? Els clústers tenen força pel talent de les persones que l'integren i per la massa crítica que contenen. Si tu tens, sou quatre i al cabo, doncs tindràs la força de quatre i al cabo. I si som els que som aquí, doncs tindrem més força. I si som més, tindrem més força. Aquests són els objectius del clúster. Quins elements de visibilitat hem identificat per fer-los immediatament? Diversos. Jo us dic, alguns. Nosaltres començarem aquest mes de juny ja amb una fira. A fira... Coneixeu una fira d'audiovisual a Barcelona, allò que sigui la fira de Cannes, la fira de Berlín, el festival. Què està passant a Barcelona? Quin és? Festival de Sitges, importantíssim, sí, d'acord. Què n'és?
Hi ha alguna fira? Quina fira? Hi ha fires sectorials de videojocs, hi ha fires sectorials d'efectes especials, hi ha fires especials... Però hi ha alguna fira de reclam internacional que ens converteixi en punt de referència internacional des d'un punt de vista gros? Bé, nosaltres modestament pensem que no som capaços de fer això, perquè seria una pretensió exagerada la nostra. No? Sí que aquest any, d'una manera molt modesta, començarem el mes de juny amb una experiència firal amb dues institucions més, a part del clúster audiovisual, una, el clúster d'e-commerce, perquè som cosins germans, ja ho hem dit, i l'altra amb una organització que la coneixeu, ja ho farem públic un dia d'aquests, que és el Sonar. El Sonar? Pues sí, el Sonar. I el Sonar és indústria audiovisual? De la d'abans no, de la que parlem ara sí. I amb això ens posem d'acord. I probablement ens posaríem també d'acord en que potser hem de canviar tal vegada, hem de canviar el nom en comptes de clúster audiovisual i potser dir-nos sector del Media Hub, que potser defineix més a tothom que no pas el sector audiovisual, que es pot identificar més amb uns productes que no són els de la música, els de les arts, els de la plàstica, els que siguin. Això ho farem. I tindrem a Barcelona, el mes d'abril, el president de la fira més important de tot el món, permeteu-me que no us digui el nom perquè seria una irresponsabilitat més de fer-ho, a Barcelona, que ve expressament per parlar, a veure si l'any que ve aquesta fira es pot replicar a Barcelona i és la més important del món. Això ens arregla res? Això ens arregla res? No ens arregla tot. No ens arregla tot. És un pas, perquè per crear força tractora, perquè les empreses locals tinguin contacte amb les empreses de fora, perquè hi pugui haver congressos, intercanvi d'idees, intercanvis comercials, és evident. Bé, escolteu, el clúster és això. Tenim aquesta pretensió molt modesta, però molt decidida, i amb una estructura que explicàvem abans en els empresaris, inexistent. És a dir, què vol dir una estructura inexistent? No tenim professionals a sou que s'hi dediquin. Ni un, ni un. Ni el president, ni ningú més. Ningú. Són els propis empresaris que en comissions de treball cadascú escull el tema que més interessa i el tira endavant. I la junta del clúster que està fent, doncs, coordinar aquestes iniciatives de manera que sigui possible vehicular-les. Val? Escolteu, jo dic que no seria llarg i ho sento que ho he sigut i us he probablement cansat i tot. Què us vull dir? Que aquesta xerrada que ara tenim i que espero que puguem continuar amb els vostres punts de vista, no és, insisteixo, una classe, ningú sap de res per pontificar, és un esforç voluntariós de les empreses, 70 empreses aproximadament que la constituïm, per tirar endavant aquests projectes perquè estem convençuts de la viabilitat d'aquest sector, de la viabilitat a Catalunya d'una indústria, diguem, de continguts culturals i de continguts tecnològics junts, els uns amb els altres, i això pot donar feina, n'estem convençuts, a les persones, estudiants que estan a les facultats preparant-se per fer aquestes feines. Perquè si no ho fem, això no serà possible, com va demostrar l'estudi de la Pompeu Fabra, que no ho era, quan va veure la tragèdia que un 55% dels postgraduats deien jo ara no ho faria. Home, doncs això està molt, és una tragèdia bastant notable. Escolteu, el clúster és això, estem a la vostra disposició, no us explico res més per no cansar-vos i sí que m'agradaria, en tot cas, escoltar. No, si teniu alguna pregunta, i modestament la puc contestar, estaré encantat de poder-ho fer, però si en comptes de preguntes són punts de vista i, escolta, això que has dit tu jo no ho veig així, ho veig diferent, discrepo rotundament, fantàstic, diguem, la clusterització d'idees també és fonamental. Moltes gràcies. Que si l'estudi de la Pompeu l'haguessin fet aquí, la proporció... Estic aquí. Ah, va. És que el llum aquest que... Sí. Segur que l'estudi, si s'hagués fet aquí, la proporció de gent satisfeta hagués estat al 99%. Fantàstic, felicitats. Bueno, deixeu fer d'azafato, perquè pugueu fer les preguntes. Hola, bones. David, calla't, sisplau.
Vale. No vulgueu, a mi no em fa falta, eh? Sí, bueno, es que el micro no cal, i aquest tampoc, però bueno. Bueno, la cosa és, em sembla molt bona iniciativa. Sí? Ah, vale. Em sembla molt bona iniciativa, felicitats per el que heu muntat. Només voldria comentar dues coses. Una és com una pregunta i l'altra és com més una proposta. La pregunta és, el sector audiovisual és un sector molt creatiu i alhora qualitatiu. Si se'ns avassalla amb assignatures d'empresarials durant la carrera, aquest nivell de qualitat potser disminueix. Jo crec que potser fora bo, no sé com ho veus tu, que hi ha algun tipus de màster públic o financiat que permetés tirar endavant l'empresa si vols, perquè a sobre també hi ha d'haver mà d'obra audiovisual, també hi ha d'haver gent que potser no li interessi el fet econòmic i només vulgui treballar, m'explico? Vull dir, m'agradaria sentir què tens a dir a això. No, escolta, res a dir, compartir absolutament el que dius. És així. És així i, per tant, no tinc altra cosa que dir que comparteixo això. És a dir... Clar, però tu deies que era essencial ficar en estudis empresarials, com ha de saber, tecnologia ha de saber empresarials en el qualificat universitari, no? Sí. No, però jo no parlava de que un graduat en audiovisual ho sigui també amb enginyeria, això és evident que, bueno, pot fer dues carreres una persona, és clar que sí, però no és el més comú, això no pot ser com a normal, però algun coneixement sí. I a les facultats, us en podria dir algunes, cada vegada més hi ha algunes assignatures de caràcter tecnològic a les audiovisuals. I també passa que a facultats no audiovisuals, sinó de tecnologia, s'inclouen assignatures de continguts. Per què? Perquè en el fons tu has de saber per qui i per què treballes. I si no ho saps, és molt difícil que puguis aplicar un coneixement teòric que no saps el destinatari final. No sé si m'explico. No vol dir que tu t'hagis d'especialitzar en això, però tenir-ne una certa idea, si has de tenir coneixements de management, no vol dir que siguis llicenciat en empresarials, naturalment, i ja tindràs els experts que ho faran. Però les indústries audiovisuals, en el cas aquest de la gestió d'empresa, moltes, perquè són gent creativa, no sé què, no són molt grans, són petites i són persones que, bueno, en un moment determinat, doncs, contracten persones per fer un projecte determinat, però que quan s'acaba el projecte queden molt poquetes persones. Per tant, el mateix professional, el mateix creatiu és el que gestiona l'empresa. Però, clar, si la persona que gestiona l'empresa no té quatre coneixements de com s'han d'administrar els diners per tenir un fons de reserva, per poder invertir, per poder fer no sé què, està passant el que està passant, que molts, diguem, fracassen simplement perquè no han previst els mecanismes de la gestió dels seus ingressos i no els han transferit a tercers, a persones professionals. Volia dir això, no? Només que això, eh? Vale, però, o sigui, només vull que et quedis que jo com a estudiant d'audiovisuals considero que tenim prou matèria econòmica, mira que no tenim molta, tenim quatre assignatures comptades, però crec que ja és més que suficient perquè simultàniament amb això estem perdent qualitats audiovisuals i jo què sé, jo si vull fer una empresa, em vull ficar en una empresa, doncs després ja m'ho crec la vida. Per això et deia allò de potser financiar algun tipus de graus o algun tipus de cursos o coses així que et permetin ser inaccessibles i avançar. Però, bueno, és la meva, perquè ho sàpigues, com a opinió. I el segon que volia comentar, és una tonteria, la veritat, però, que quan entres a la web del clúster, una de les línies estratègiques és internacionalització, Catalunya com a sector audiovisual potent, etc, etc, etc. I la web és amb el domini.cat, i quan entres te la trobes en espanyol. Que dic que potser a mi m'agradaria que estigués en català, només entrar. La web està en català, en castellà i en anglès. Ja, però quan entres, per defecte et posa en espanyol. Perdona? Quan entres, per defecte et posa en castellà. Mira, escolta... He dit que era una proposta a nivell personal, les xiulades us les guardeu, vale? No, escolta, accepto tot el que puguis dir perquè a la nostra web en aquests moments... Aviam, us explicaré una cosa, que no és la més important. El clúster es financia, i us explico les coses ben transparents, es financia de les quotes dels seus afiliats. Les quotes dels seus afiliats, què paguem? Doncs un euro al dia. Un euro al dia són 365 euros l'any. Això és el que es paga. I tothom igual, no paga un més, l'altre paga menys, tothom paga igual perquè hi hagi també igual drets de vot i no hi hagi un que pugui votar més que l'altre. Què vol dir això? Que no tenim cap persona professional encara, estructura suficient per fer coses, i que treballem amb les mans que tenim. I que, per exemple, la web, nosaltres som perfectament conscients que la tenim aturada. És a dir, aturada què vol dir? Que no hi posem encara
avui no surt que hi ha una trobada al Tecnocampus. Per què? Perquè no hi ha ningú encara per fer-ho, per dedicar-s'hi, per fer la nota, per posar-ho, per penjar-ho. És a dir, sí, tenim moltes llacunes d'aquestes i moltes més. Bé, ja els anirem resolent en la mesura en què siguem capaços de resoldre-les. Sí, sí, endavant i, bueno, gràcies per tot. Apa. Moltes gràcies. Hola. Hola? Vale. Aquí. Jo tinc una pregunta. Des del clúster, que se suposa aquí, que se suposa que és el nostre futur, d'alguna manera vertebreu o teniu pensat vertebrar alguna carrera relacionada amb l'audiovisual? És a dir, el pla d'estudis i tot el tema? Però és que jo no sé si et sento bé, perquè això que porto a l'orella em deixa... Segur que em sentiu bé, però jo, en canvi, vosaltres no us sento tan bé. Ara, vale. Dic, des del clúster, que se suposa que és el nostre futur laboral, sí. Teniu pensat vertebrar o ja vertebreu d'alguna manera alguna carrera relacionada amb l'audiovisual? És a dir, el pla d'estudis i tots els temes d'aquest? Hem parlat amb la Secretaria d'Universitats i ho porten, com amb la filosofia que hem dit, un grup d'empresaris, es dediquen a això, per discutir amb l'assemblea de degans i rectors de les diverses facultats els currículums, els perfils més adequats a les especialitats audiovisuals que avui hi ha, diguem, no? I això es començarà a fer de manera immediata. Això es començarà a fer el debat, el debat obert. Això no serà un debat només amb les empreses del clúster i la Secretaria d'Universitats a través dels rectors i de la... No, i els degans. Serà tan participatiu com siguem capaços d'obrir. No tenim cap voluntat de pontificar sobre res, però sí, això és un tema que preocupa per adequar cada vegada més la demanda a l'oferta i els coneixements d'allò que es demana en el mercat. Això no, tampoc puc avançar més, ho estem intentant fer i estem esperant que el mes de maig ens convoquin per començar-ho a discutir. Sí que hem avançat amb un compromís també amb la Secretaria d'Universitats per poder fer, si som capaços de fer-ho ja aquest any, ara ja si és possible, si no l'any que ve, al final de curs, amb les persones que acabin la carrera, uns pitchings davant dels empresaris perquè cadascú dels que acaba la carrera pugui explicar, si el té i té ganes de treballar-hi, un projecte empresarial i que hi hagi uns empresaris que l'escoltin i que eventualment puguin arribar a contractar-los si és que els interessa o no, això ja dependrà. Però aquesta relació sí que intentarem que sigui fluida i bona, diguem, no? A veure, jo us he de dir que el que he estat explicant fins ara són els motius, el perquè de les coses i el que volem fer, però portem de vida pràctica des de setembre fins ara, estem a març, i sense recursos. I llavors, bueno, la feina ha sigut organitzar-nos, vertebrar-nos i tractar de perfilar això que ara us expliquem, però que moltes coses, com aquestes que tu dius, estan concretament pel mes de maig, però no avançades, diguem. Vale, vale, merci. Sí, no. No? Hola, hola. Bueno, seguint la línia que deia el meu company, exactament els estudiants d'audiovisuals, d'empresarials, de tecnologies relacionades amb l'audiovisual, a part dels pitchings, ofereu algun altre mètode per aproximar-se a aquestes empreses que estan dintre el clúster? Hi ha algun tipus de borsa de treball, alguna relació que faciliti als professionals a entrar dintre les empreses del clúster? No ho hem fet fins ara. La veritat és que no ho hem fet fins ara. L'única idea concreta a desenvolupar amb les diverses universitats és el dels pitchings, però, en canvi, pensem que hem d'estar necessàriament oberts a rebre suggeriments com aquest, és a dir, i en la mesura en què els puguem gestionar. És a dir, si nosaltres ara tinguéssim una estructura finançada per no sé qui i 10 professionals o 5 professionals que es dediquessin full time a això, probablement el nostre ritme seria un altre. No els tenim, és a dir, no hi ha alliberats, no n'hi ha. Llavors, amb aquests 6 mesos que portem de coll, hem fet el que hem fet, i idees com aquesta, doncs, fantàstic. Però després de la idea necessitarem l'empresari o empresaris o estudiants que vulguin dir, escolta, volem treballar per crear-ho això. Vale, fantàstic. És a dir, volem clusteritzar la nostra activitat en el sentit de recollir idees i fer-les. Però no hi haurà, tal com ho pensem nosaltres, una relació jeràrquica, dir què fan i veure què ens donen, no, serà què fem junts, diguem, no? I aquesta és una excel·lent idea, però que vol feina
per tirar-la endavant. De tota manera, si la bossa no es crea, que no l'hem creat, ja t'ho he dit, però sí que el definir i fer anàlisis de situació i composició de les coses i veure les tendències, s'està perfilant possibilitats d'ocupació. Aquesta setmana que ve tindrem, fem un esmorzar, un esmorzar que no esmorzem, una reunió que se'n diu esmorzar però no s'esmorza, que es fa cada mes. Aquesta setmana vindrà, aquesta setmana que ve, els representants de YouTube per explicar-nos el seu model de negoci i com des dels sectors professionals poden col·laborar i poden trobar oportunitat de fer coses, no només gratuïtament, sinó amb un model de negoci per a ells. Ens vindran a explicar això. Explicava també que un dels objectius és portar el mes de maig el director mundial d'estratègia de Google perquè ens expliqui el seu model de broadcasting de Google. Que ens el podem mirar passivament o podem intentar d'entendre el negoci. És a dir, no és el que tu dius, ja sé que no és això, però segur que d'escoltar aquestes coses se't desperten les neurones de dir jo m'oriento cap aquí o cap allà perquè em sembla que per aquí o cap allà puc trobar més o menys oportunitats. No? És una altra manera de fer-ho, però la bossa no l'hem fet, és veritat. Bueno, i ara si no et sapigueu fer una altra pregunta. Que les empreses que estan dintre el clúster han de complir unes exigències, bueno, a part d'entrar dintre el sector audiovisual i pagar aquesta quota, s'exigeix alguna més d'aquestes empreses? No. Només que siguin catalanes? I sí, sí, que tinguin voluntat de participar i els hi demanem, a més, que se sentin membres actius. És a dir, que no siguin membres passius, que vinguin a escoltar, a veure què hi ha avui de dinar. No, el dinar el fem entre tots. I aquí no hi ha dinar preparat a la cuina i fem-lo entre tots. Això sí que ho demanem. I la veritat és que he de dir que estem absolutament, no sé si sorpresos, perquè això seria una mala consideració cap al sector, però profundament agraïts de la resposta, perquè tenim una pila de grups de treball que estan dinamitzant iniciatives que difícilment a una sola persona, a un sol grup, se'ls haguessin acudit. N'explicava una fa ben poc, aquí, en aquesta mateixa sala, en una altra reunió d'abans. No? Uns empresaris que diuen, escolta, tots sabem que la forma de finançar-se algunes societats sense ànim de lucre és fer AIES, no? D'acord, associacions d'interès econòmic. Per què no podem fer AEIs, associacions empresarials d'innovació, que són destinatàries o serien destinatàries de bonificacions fiscals, subvencions, crèdits, etc. És una figura diferent. Però si anem a la reglamentació automàticament, hi ha un grup d'empresaris que plantegen això, anem a mirar què diu la normativa. I diu, això serà d'aplicació a tots els sectors d'innovació. I els diu, aquest. I el sector audiovisual no hi és. Truquem, parlem amb la presidenta de la CEDETI, la setmana passada, personalment, vaig anar a parlar amb ella, i per què no hi és el sector audiovisual? Fa així, vull dir, jo què sé, no hi és. Per què no hi és? Perquè el sector audiovisual, quan vam estar parlant al principi, que ens van acompanyar a nosaltres a crear aquesta història, la Càmera de Comerç, el Cercle d'Economia, etc, etc, ningú tenia estudis d'això. Tenien estudis de tots els sectors, d'aquest no. Per què? Perquè ningú el considerava un sector econòmic. Era la cultura, però d'una manera pejorativa, no positiva, la cultura és importantíssima, fonamental. Era la faràndula, era els creatius, i si m'apureu, la gent rara. No estava prevista aquesta activitat com una activitat econòmica. I per tant, si agafeu la normativa de AEIs, no hi és el sector visual. Què vam demanar nosaltres? Perquè ho van demanar uns empresaris i són motor d'això, i costarà aconseguir-ho, perquè tocar una cosa d'aquestes costa el seu. Doncs que es puguin beneficiar d'aquestes ajudes, perquè és un sector innovador com els altres. I aquests empresaris demanen més, que quan un senyor o senyora escriu un contingut, que després s'ha de transformar en imatge, si el pensa ja en 3 o 4, 3D, 4D, etc., ja l'escriu d'una manera determinada i diferent. Doncs diu, ja l'escriure ja és innovació perquè té en compte que l'objecte final és innovador. Que això pugui ser també objecte del contingut d'aquesta normativa de les AEIs. És una cosa absolutament, sembla raonable, no? Nosaltres la defensem. Per què la defensem? Perquè hi ha hagut un grup d'empresaris que ho ha demanat.
Si aquests empresaris no ho haguessin dit, no ho haguessin fet. Per què? Perquè no és important? No, perquè potser no hi haguéssim caigut. Per tant, quan demanem empresaris actius vol dir farem allò que siguem capaços de fer entre tots, perquè aquí no hi ha ningú que tingui la vareta màgica de dir què convé i què no convé. La vareta, això ja no existeix, tots ja sabem que les coses les hem de fer entre tots i, per tant, posem-nos a treballar. Diguem. Jo, aquí baix. Sí? Em veus? Hola. Dues preguntes. La primera, si jo creo la meva empresa, presento la sol·licitud i realment el clúster m'adopta com a empresa, quines aportacions o quins beneficis tinc jo per ser, formar part d'empresa membre del clúster? I la segona, si el tema del clúster és algo totalment nou o heu pres referència d'algunes organitzacions similars d'altres països? Si una empresa decideix participar del clúster, l'única cosa que fem és donar-li la benvinguda i agrair-li la seva disponibilitat i la seva cooperació. Punt. La quota ja t'he dit que és 1 euro al dia, per tant, en la forma que cadascú pugui, això ja està. Però en tot cas la quota mai és una barrera d'entrada per ningú. Algú que té una situació de crisi i la tenim perfectament en compte i això no és cap barrera d'entrada. Quins beneficis en trec? A veure, no és un benefici directe personal, és el benefici que tu siguis capaç de generar-te. En el moment que fem internacionalització, per exemple, la gent va arribar la presidenta de la COE, equivalent del que seria la COE d'aquí, d'Argèlia. I em diu, escolta, allà tenim gas. I hi ha una part dels diners del gas que es dediquen a la producció i a la indústria audiovisual. I surten molts concursos de moltes coses, etc. Molt bé. No ens hi podem presentar perquè les nostres empreses no estan suficientment qualificades des d'un punt de vista tecnològic. Podríem arribar a un acord amb el clúster per fer UTs, per fer, diguem, unions temporals d'empresa, relació, partnership, el que sigui, i presentar-nos conjuntament en els nostres concursos d'Argèlia? Naturalment. Aquí teniu la llista, nosaltres informem en els socis del clúster, hi ha algú que estigui interessat en aquest projecte i el que estigui interessat hi va, el que no estigui interessat no hi va. Us posaré un altre exemple. En aquests moments no hi ha finançament, no hi ha finançament. Doncs fa un mes que hem aconseguit una producció importantíssima de les que ja no es porten, de 10 milions d'euros, 10 milions d'euros, poca broma, doncs fos signada entre una empresa catalana i una empresa del Magreb, per no dir el país concret, que tampoc no seria correcte, una empresa del Magreb. Això es comença a rodar ja, 10 milions, i estan estudiant una altra de 25 milions. Ja m'explicareu quina producció hi ha de 25 milions i de 10 milions a casa nostra. No n'hi ha. És un mèrit del clúster? No, és un mèrit de les empreses que existeixen. El clúster és la plataforma que serveix perquè uns es relacionin amb els altres i cadascú pugui treure allò que pot treure. És això que dèiem de la competència cooperadora, cooperativa, o de la cooperació competencial, diguem, és igual, com vulguem dir-ho. Competència, però a la vegada cooperació, perquè sols no farem res. O sigui, el valor que tu pots treure, que pot treure tothom, és aquest, és el valor afegit que et dona el fet d'estar en xarxa i d'estar en vols que no són estrictament de la teva especialitat i us podeu complementar perquè el producte final és complex i ja no és d'una sola especialitat. Tu operes un genoll i has de ser el millor traumatòleg i especialista en genolls, indiscutible. Ara, com a bon traumatòleg, saps que has d'estar en una clínica i que la clínica té, diguem, doncs, anestesistes, no sé què, no sé, perquè si no hi ha tot això, tu no pots operar el genoll. Doncs, aquesta clusterització de l'activitat és el benefici per a les empreses. No? Sí, l'altra pregunta era si el clúster és algo innovador o nou que... Ah, perdó, sí, perdó, no ho he dit. A veure, us he de dir que el clúster és una idea dels anys 80 que, si m'apureu, potser, entesa amb aquest concepte, ja pot estar fins i tot una mica passada de moda. Si m'apureu i dius, ostres, ho dius tu que n'acabes de col·laborar a muntar-ne un. Bé, ja us dic que si ara ens poguéssim nosaltres posar un nom d'acord amb el que pensem, ens diríem més aviat Media Hub, que és un concepte molt més obert, molt més ample, molt més integrador, molt més de clústers, no? Val, sí, esclar que ens hem conegut els altres clústers que existeixen a Catalunya, que existeixen a l'Estat i que existeixen al món. Alguns ens han vingut a veure, altres no els coneixem encara, o ens hi hem relacionat
diguem, per escrit, etc. Molt bé. I concretament, el que pensem nosaltres és que aquesta activitat clusteritzadora catalana no pot acabar en si mateixa, perquè necessita relacionar-se amb més tros de món que no pas Catalunya. Necessita encara més sinergies, no? Per tant, estem treballant per crear una coordinadora de clústers a nivell internacional. Bueno, per què? Perquè el networking serà més fàcil. La possibilitat de fer programes, el programa l'Horitzó 2020, o Europa Creativa, o qualsevol projecte, diguem, global, un de sol no el pot fer. Una sola empresa és evident, a no ser que tingui molts diners i mitjans per esmerçar-hi. Un clúster sol, a vegades, tampoc. Dos, poder tampoc. Necessites més massa crítica. I aquesta idea que hem explicat i que val per les indústries catalanes, val per les indústries del món. Per tant, nosaltres ens hem de relacionar amb el món i sí, clar, que mirem aquest model per coordinar-nos i poder ser una anella d'aquesta xarxa. I una petita pregunta. Has dit que el clúster funciona una mica com una cooperativa d'empreses, però a nivell, o sigui, a nivell jurídic és una empresa o funciona, o sigui, quina entitat jurídica té el clúster? És una associació sense ànim de lucre subjecte a la llei d'associacions. És una associació subjecte a la llei d'associacions. Més preguntes? Bueno, moltes gràcies, Xavier. El clúster és una cosa molt jove. Tu ets més jove que jo, però el clúster encara és molt més jove que nosaltres, perquè és des del juny passat. I t'agraïm molt la teva xerrada, que em sembla que ha interessat força a la gent del grau de mitjans audiovisuals. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres.